Aleshores, els llocs senars se posarà cap avant. Tots els llocs senars cap avant. Avant? Tu eres lloc senat, no? Tu eres lloc senat, no? Tu no eres lloc senat, tu eres lloc que... Parell. Està clar que és lloc parell? No. Per què no? Uno. No? Una cosa el número i una altra cosa què és? El lloc que ocupem. Si està gran en fila, poseu-se ahí. Imagineu-se que esteu en la fila de Mercadona. Ell és el 1, el 2, el 3, el 4 i el 5. Això que són els llocs que ocupa el número. Per tant, els llocs senats davant, un pas davant dels llocs senats. Queda clar el joc? Aleshores, Juan Carlos, quin número tens? El 6. Tu quin número tens? El 3. Tu quin número tens, Lucas? El 5. I tu, Esther? El 7. I tu, Adrià? El 2. Ai, perdó. Anem a sumar el que valen els jocs què valen els jocs senats? Dime tu número, què val? Val què? 6. El teu val què? 5. I el teu què val? El teu què val? El número? El teu què val? El 2. Vale, sumem 6 més 5 dona? 11 més 2? 13. Vale, i ara els jocs parells. Els jocs parells tenim sols dos, val? I és ell, quin número tens? El 3 i quin? I el 7 dona què? 10. 10, 13 menys 3, què dona? 13 menys 3, què dona? 3. Vale? Dona 3. Escolta. Dona 3. Per tant, el 3 és múltiple de 11? No. El 3 acaba en 0? No, no és un 0. Per tant, aquest número, que és aquest, no és divisible per qui? No és divisible per 11. És un simulacre, després se borra. Heu entès lo dels jocs parells i jocs senats? No.